Everybody's talking at me. I don't hear words they're saying, only the echoes of my mind. People stopping still. Doncs jo vaig fer, per la meva edat, vaig fer CB a Sant Josep Segura, aquí a Palma, i després vaig anar a l'Institut Politècnic a fer delineació, perquè ja començava a tindre problemes de comportament i ja mon pare ja estava molt damunt meu i ja jo era un desastre en el comportament i ja vaig deixar en els 16 anys i ja me vaig posar a treballar. Amb el temps jo sempre és un deute que he tingut amb jo mateix i sempre el duia, però jo sempre he tingut escap en un altre lloc. I fa 2 o 3 anys estava pensant i me vaig decidir, vaig venir aquí a Son Canals i perquè m'orientassin i fins ara. Soy Nati, he sido alumna de Son Canals hasta el año pasado, he estado los 4 cursos, mi experiencia en Son Canals ha sido muy buena, la verdad que no me arrepiento de nada, haberme apuntado aquí. Antes de Son Canals, mi experiencia en el instituto fue NIF-UNIFA, yo era alumna con necesidades especiales y me fui por el tema de querer hacer otras cosas, estudié peluquería. Con los años pues no he tenido mucha suerte laboralmente, intenté apuntarme a un CEPA, no me fue muy bien por el tema nivel, me desmotivé un poco y gracias a mi primo pues estuve aquí y hasta el año pasado que me pude sacar. El nom és Francal del Mater, som de Fadonins i venc de cada setmana 2 pits a Palma per estudiar, per poder treure-me la secundària. La meva experiència escolar és de primària i després, antes d'acabar la secundària, de deixar la secundària, vaig fer una iniciació professional de jardineria. Y después me vaig anar a fer olla. Me llamo Guimilati Compaure. Mi experiencia antes de venir en España, yo estudié bachillerato en 2017, junio de 2017. Yo he venido en España el día 24 de julio, mismo año 2017. Entonces, yo puedo decir que yo no he dejado de estudiar, solamente en vacaciones que yo estaba aquí y yo estaba aquí, yo siguiendo estudiar, estaba apuntado para ser castellano por extranjero, con Paquita aquí. Bueno, ella me aconseja porque yo he visto una matemática en la pizarra, yo he preguntado, yo dice que yo puedo hacer esta matemática y me preguntas, yo dice sí, tengo mi bachillerato, pero nosotros en mi país estudiamos en francés y aquí es castellano, entonces la sola diferencia es castellano, las lenguas, sino las matemáticas en inglés es igual. Entonces yo me he apuntado y siguiendo a estudiar. Y la verdad me gusta mucho estudiar. Los estudios me sabía lo básico y pasé largo tiempo sin estudiar. Normalmente estudiaba en casa con mis padres y hice primaria y casi secundaria, pero por tema de viajes y así no llegué a sacarme la ESO. Y así en un largo tiempo, pues hace algunos años me dediqué a estudiar inglés y hace 1 o 2 años pues me entré aquí al CEPA porque necesitaba ganarme el dinero. Soy en Cabisnal, som aquí a l'escola de CEPA Sant Canals, la meva escola, i us volia contar com he arribat fins aquí. Vaig decidir posar-me a estudiar, agafar una altra vegada els llibres
pensant que la vida laboral seria molt més fàcil quan només estudis tens, pues, encara que hi ha gent amb molts estudis en situació d'atur, però bé, això no te quita ningú. I bé, vaig començar a fer els estudis d'ESPA a distància o semipresencial. Això què vol dir? Que no tens l'obligació de venir a classe, sinó que hi ha una sèrie de tutories que pots venir per agafar els coneixements i després a casa teva ho poses tot en marxa i després fas els exàmens i demés. I jo me vaig proposar això i ho vaig fer tot, vaig fer quart, vaig acabar l'any passat i com que estava molt animat perquè ha començat una cosa un tant rara, on vas amb 46 anys, posar-te a estudiar, agafar els llibres, la metòdica de fer els deures, aquests nervis en l'estómac, d'examen i tal i qual. Però bé, va ser molt divertit i molt gratificant. Bé, la meva experiència escolar es permet 37 anys, totes les etapes de l'ensenyament no universitari. Jo he fet classe infantil, primària, secundària i ara, per fi, adults. Arribar a adults per jo ha estat un canvi de xip total a la meva feina, perquè ha estat prendre contacte amb una realitat de persones que el que volen és aprendre. I tot d'una quan diuen vull tornar a estudiar, a mi m'emociona. Summer breeze and skipping over the ocean like a stone. Com he dit abans, s'ho va orientar perquè a part jo faig feina als matins i no sabia molt bé com enfocar tot això perquè durant 30 anys no fer res, ficar-te en una disciplina no és fàcil. Aquí m'han tractat genial. Els professors aquí tenen una categoria humana que no té cap dubte, una paciència celestial, quasi. I no sé, jo he encaixat molt bé aquí perquè el més important que és escoltar. Ells són uns grans professionals. Tracten amb gent complicada. No són nins. Són gent amb problemes, amb feines, amb fracassos escolars com jo. I tenen una paciència, ja he dit, infinita. En el meu cas particular, no m'ha costat molt compaginar feina i estudis perquè, torno a repetir, escoltant el que te diguen, ells tenen un plan, coneixen la gent, tenen una experiència. Si tu escoltes i tens una micona de capacitat de sacrifici, yo creo que tiras adelante. Mi experiencia en canals, muy buena. Empecé primero, al principio quizá el ritmo era un poco rápido, pero luego le vas pillando un truco. Los profesores me han ayudado mucho, me han llegado muy buenos compañeros, buenos amigos. Quizá lo que más me ha costado fue el cambio de segundo a tercero a cuarto, que el nivel siempre es más alto, pero siempre tienes compañeros que te ayudan, los profesores, Paquita, la orientadora, te intenta ayudar en todo. Y lo he conseguido, aparte de por ayudar a los profesores, mis compañeros, pues con constancia, cada día dándole un poquito y esfuerzo, sobre todo, mucho esfuerzo. Ara mateix estic fent tercer de SESO, però he començat de primer cap a dalt, aquí en CEPAS en Canals. Ha estat una experiència molt satisfactòria, m'agrada molt veure que els meus límits són superiors a lo que jo esperava. I gràcies als professors que m'han ajudat, l'experiència que tenen i la voluntat que he tingut jo per acabar la secundària, digamos. Hay los profesores que me motivan a estudiar.
cuando estoy en casa puede pensar, por ejemplo, cuando tiene inglés, matemática, no puede dejar en casa porque me motiva a estudiar y ellos todo es amable conmigo, pues cuando necesita algo yo explico, bueno, ellos me ayudan mucho. Pero así que empecé a hablar con uno, empecé a hablar con otro y podría decirse que fue aquí, no la primera vez, pero sí casi, el que empezase a entablar amistad con chavales y estar pues más ahí. Y bueno, el tema del estudio, pues ha sido difícil eso de reconocerlo, pero la clave ha sido la paciencia, perseverancia y bàsicament ser un superviviente. Ho vaig fer i supercontent. I a més, això me va motivar per continuar. Després de fer això, me vas proposar fer un pas més endavant i ara estic preparant la prova d'accés a fer un grau superior d'integració social, que l'examen serà el proper mes, i l'estic preparant aquí també, amb el suport d'aquest equip magnífic que tenim a l'escola, i bé, i ja més endavant ja us contaré. Aquells moments de reprendre aquesta formació tan reglada com no reglada, sempre per jo crec que és molt profitosa i està encaminada perquè aquestes persones sempre aconsegueixin una millora tant personal com professional. Jo parteix de la base que els nostres alumnes no ho tenen fàcil. Moltes vegades hi ha feina, hi ha família, hi ha moltes vegades un poquet de rovell, alguns hàbits no ben adquirits que a un moment determinat els ha costat estudiar. Però la sensació de superació i de satisfacció quan ells aconsegueixen els seus objectius, la veritat que per nosaltres segueix sent sempre molt emocionant. Everybody's talking at me. I don't hear words they're saying. Vaig donar una passa enrere per reciclar-me un poc més. Després vaig provar, molt bé. I després vaig preparar l'accés a la universitat per major de 25 anys i ahir em van donar les qualificacions i he tingut la sort de provar tot. Yo recomiendo a todas esas personas que todavía no se han decidido o que por motivos personales o X temas no han podido graduarse, que se animen, que se lo saquen, porque estudiar es muy importante. Yo estoy graduada, ya tengo mi título, parece una tontería, es un título de la ESO, pero parece que no, pero abre muchas puertas. Animo a todo el mundo porque creo que el saber no ocupa lugar y aparte es un estudio y te motiva a querer estudiar otras cosas, o bachillerato, universidad, y todo es un comienzo desde aquí. Quan acabi quart d'ESO, m'hagi tret el graduat, vull fer un grau mitjà de tècnic d'emergències sanitàries per poder tenir una vida laboral. Tercero, bueno, cuando termines tercero vas a hacer 4, cuando se acabe eso, bueno, yo creo me gusta seguir porque cuando ya he dejado de estudiar en mi país, bueno, aún me duele mucho, pero ahí tienen algún amigo ahí que tiene, bueno, ellos estudian también, pero yo me gusta estudiar enfermera, es mi sueño, sí, si es posible, sí. Tengo pensado dedicarme al cómic, es mi sueño, dedicarme. Soy artista, dibujo y es para mí el futuro que veo de mí. I volia transmitir un missatge a tota aquesta gent que no sap què fer, que quina peresa agafar el llibre una altra vegada, tal. Ànimo, endavant, que si vols, pots, i si pots, vols. Força. Jo, des de la meva experiència personal, sí que recomanaria
A la gent que està dubtosa, que ha tingut un fracàs, de vegades els fracassos és complicat de dur-los damunt, el meu cap personal és aquest, i que s'atreveixin, de veritat. És reconfortant. Jo crec que amb l'esforç tot se surt i anima la gent a que se sàpies graduat, que és molt important, que és un títol més, sí, però moltes portes venen darrere, estudis, batxillerat, universitat, treball, feina, tot. I en aquest centre tot és possible, amb els professors, els companys. Jo tinc el meu títol, ja estic graduada i estic molt contenta. Un consell que vos dono és tornar a estudiar. No perquè siguis adult o tinguis 35 o 40 anys no vol dir que ja s'hagi passat la teva vida d'estudiar. Sempre se pot, amb esforç i un poc de voluntat, i compaginar la feina si està fent feina, se pot. Y todo arriba a bon port. Y bueno, para aquellos que se sientan un poco perdidos, recomiendo que no le tengan miedo y cuando venga lo que viene siendo un examen, pues que le echen ganas, o sea, no se depriman. Bé, ara que els meus plans de futur no condueixen cap a la meva jubilació, vull deixar constància de la necessitat de recolzar aquesta formació que dona aquestes segones, terceres, quartes, les que calguin oportunitats perquè les persones aconsegueixin el seu futur, aconsegueixin el seu èxit personal, perquè aconsegueixin les seves fites, perquè mai és tard i entre tots podem aconseguir. Let you leave.